Bona nit, benvinguts a Lloret al dia. Avui us volem parlar d'educació. L'Associació de Pares per una Educació Digna a Lloret de Mar va presentar un comunicat a la Generalitat queixant-se de la situació límit que es viuen a les aules de Lloret de Mar. I avui ho volem abordar amb diferents professionals, amb membres d'aquesta associació, amb membres del Departament d'Educació de Lloret de Mar i també el director de l'Institut Rocagrossa. Això serà d'aquí uns moments a Lloret al dia. Fitel Network us ofereix aquest programa. Bona nit i benvinguts a Lloret al dia. Tal i com us dèiem a l'introducció, avui per tractar temes com és el tema de l'educació a Lloret de Mar i les diferents problemàtiques que es troben els professionals i docents en els cursos escolars. Arrel d'un comunicat de l'associació PEDAL, Pares per una Educació Digna a Lloret de Mar, hem volgut convocar una taula d'experts que avui m'acompanyen i que ara us presentaré per tal de tractar i fer tertúlia sobre en quina situació es troba l'educació a Lloret de Mar. Montse Palau del Mas, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. Ets la portaveu de l'associació PEDAL? Sí, això mateix. Molt bé, benvinguda. Moltes gràcies. Cristina Pinto, bona nit. Bona nit. La cap de la secció d'Educació de Lloret de Mar, benvinguda. Bona nit a tothom. I Quique Molina, que ets el director de l'Institut Rocagrossa, benvingut. Hola, bona nit a tothom. Gràcies per acompanyar-nos. Bé, tenim forces temes. Jo crec que m'agradaria començar a parlar, Montse, per saber per què s'ha constituït aquest grup de pares i què és el que demaneu. Bé, aquest grup de pares sorgeix arrel de la situació que hi ha a Lloret de Mar en el tema de les escoles. En realitat és una situació que porta molts anys de dèficit d'infraestructures. Lloret és una població que porta creixent des de l'any 2000, sostingudament en el temps, i les infraestructures escolars no han crescut al mateix ritme. Llavors som un grup de pares que no estem encara ni constituïts com a associació, ja que vam aparèixer així d'una forma molt repentina per poder entregar una carta a la consellera d'Educació el dia que va venir aquí a visitar-nos i vam aprofitar per fer-li saber el malestar que hi havia entre els pares per aquesta situació crònica de dèficit d'infraestructures i tots els problemes associats a aquest dèficit. Per anar concretant i anar desengranant aquesta problemàtica, crec que ja n'hem parlat en altres ocasions, però parlaríem, Cristina, sobre saturació a les aules, parlaríem d'una matrícula que és molt volàtil al llarg del curs. Sí, la situació que passa a Lloret, o sigui, com molt bé ha dit la Montse, l'any 96, el 1996, comença a créixer la població d'arribada, i té un punt culminant el 2000 i un altre el 2004. I aquest creixement ha sigut sostingut en el temps i és pràcticament igual cada any. O sigui, tenim una matrícula viva que va entre els 400 i alguna cosa als 500 cada any. La matrícula viva, per qui potser no domina el llenguatge, és la matrícula que tenim a partir de que comença el curs al setembre i fins que acaba el curs a finals de maig. És a dir, és la gent que va arribant amb el curs engegat. Aquest any, a dia d'avui, tenim 335 incorporacions. Per tant, és gent que arriba amb el curs que ja ha començat, que s'ha d'incorporar en el nivell que li toca per edat i que a vegades coneix l'idioma, a vegades no el coneix. Generalment tenim incorporacions de fora de la Unió Europea i això ens crea que necessitem aules, necessitem experts en llengua i necessitem, sobretot, molta empatia del professorat, que ja la tenim, perquè al cap dels anys jo penso que aquest professorat tindrà la satisfacció d'haver fet tota la integració a Lloret de Mar. O sigui, és un professorat que sosté en el temps els ànims i també, per descomptar, la professionalitat per poder incorporar totes aquestes
gent que ve d'arreu del món per diferents motius, per motius a Sovint en vegades molt conflictes, complexes. sovint en conflictes, no? Sovint en conflicte. Per exemple, quan va esclatar la guerra d'Ucraïna, Lloret és de les poblacions de Catalunya que més ha acollit, que tenim un col·lectiu ucraïnès que s'ha adaptat perfectament i que el tenim a les aules, no? Doncs en aquell moment de conflicte, el mes de març van començar a arribar molta gent d'aquest país perquè hi havia una situació de guerra, perquè hi havia una situació de conflicte. Quan també ens arriba gent de Llatinoamèrica, doncs venen per situacions del país, a vegades són refugiats polítics, a vegades són gent que no pot viure en aquests països i que ha de venir aquí. I després també tenim gent del nord d'Àfrica i de centreafricans, també en tenim molts. Quique, com a director d'un dels instituts aquí de Lloret, jo no sé si comparteixes també la problemàtica, és una cosa que passa a totes les etapes, suposo que també esteu en contacte amb Generalitat, en quina situació estem? Sí, exactament. Com deia la Montse, tenim un problema de dèficit d'infraestructures agreujat per aquesta nouvinguda d'alumnes contínua i que cada any, com ha comentat la Cristina, està entre els 300, 400, 500 alumnes. Clar, el departament, nosaltres evidentment això ho manifestem al departament perquè ens influencia en la nostra feina a l'institut, a les escoles, ens retalla espais que queden ja sense espais. A vegades fins i tot hem hagut d'utilitzar o demanar permís a l'Ajuntament per fer servir espais fora del centre, espais municipals. O sigui, aquesta manca d'infraestructures ho hem comunicat al Departament d'Educació. El problema és que el Departament d'Educació fa una planificació tenint en compte l'evolució a Catalunya, i l'evolució a Catalunya és que s'estan perdent molts de grups i fins i tot tancant alguns centres educatius perquè la natalitat està baixant molt. Però la situació de Lloret és una situació totalment diferent a la resta de Catalunya. A Lloret la natalitat pot estar estabilitzada, que baixar jo diria que no baixa, i per contra tenim aquesta nouvinguda d'alumnes contínua que no baixa. El departament pensa, o a vegades ens ha manifestat, que arriben 300 o 400 però que potser quan s'ha resolt la seva situació marxa. I no és així, aquests alumnes o aquestes famílies arriben a Lloret estan bé, se'ls acull de manera correcta i s'acaben instal·lant i quedant-se a Lloret. I aleshores, clar, la planificació d'infraestructures, o sigui, construir una escola, construir un institut, requereix de molt de temps. No és una cosa que d'avui per demà es faci. Es necessiten pressupostos ja sigui de la Generalitat, a vegades potser de l'Estat, es necessita terrenys de l'Ajuntament, tots aquests processos de licitació per arribar a tenir un edifici és molt lent i aleshores anem tard sempre, anem tard. A Lloret ja fa molts anys que anem tard amb les infraestructures. Parlaves que, clar, Lloret de Mar no és com les altres poblacions de Catalunya. De fet, hi ha alguns centres, si no m'equivoco, que ja tenen una caracterització especial, no? Pel tipus d'alumne que hi ve, per la problemàtica que s'hi troben. Això es té en compte des del Departament d'Educació de la Generalitat, la idiosincràsia que té Lloret de Mar? El fet de tenir màxima complexitat els dona una sèrie d'avantatges, però no és suficient. O sigui, la problemàtica que hi pot haver-hi, per exemple, en el tema de la llengua, es necessiten molts experts lingüistes. Ja no tan sols per el català o el castellà. Estem parlant de gent que ve d'idiomes totalment diferents la fonètica que hi ha aquí, per exemple. I llavors es necessita que un tipus de professional que sobretot tingui temps i tingui molt d'espai per poder atendre d'una manera molt pacient a tots aquests alumnes que necessiten una atenció molt més especialitzada que potser uns altres alumnes que estan en un entorn molt més conegut i que és més fàcil. Precisament relacionat amb això que deies, Cristina, una de les reivindicacions del PADAL és poder tenir una aula d'acollida centralitzada, és a dir, gestionar aquesta matrícula viva d'una forma diferent a com s'està fent fins ara, perquè actualment quan arriben els alumnes es destinen a l'escola on hi hagi places, sempre superant aquestes ràtios perquè no s'hi cap, és a dir, el nombre d'alumnes que hi hauria d'haver per aula ve recomanat per la Generalitat, en uns 20 alumnes a infantil, 25 a primària i 28 o 30 a secundària en funció del curs, crec.
I aquestes ràtios no es compleixen mai perquè Lloret té un dèficit de places, no? Però, a més, aquesta matrícula viva, quan arriba, s'ha de repartir en diferents escoles i llavors cada escola té una aula d'acollida on s'hi fa català, castellà i matemàtiques d'una forma diferenciada per a aquests alumnes que acaben d'arribar durant 2 anys. La resta d'assignatures les fan en la classe normal. Això vol dir que et pots trobar a classe de medi un alt percentatge d'alumnes que no entenen el català ni el castellà perquè acaben d'arribar i que han de seguir la classe, sent un repte de motivació, com deia la Cristina, doncs, tant pel professorat com pels alumnes que acaben d'arribar, que pobres van perduts, com pels alumnes que ja estan establerts i que els hi suposa doncs, un retras, no? en el seu aprenentatge. Llavors el que es proposa des d'aquest grup de pares per l'educació és una aula d'acollida centralitzada on tots els alumnes que arribin a Lloret vagin en aquesta aula, que hauria d'estar en unes instal·lacions municipals diferents de l'escola, i estudien català i castellà d'una forma intensiva. Quan tinguin aquest idioma ben establert, llavors passarien a l'aula regular. I un dels temes que parleu, o a mi em dóna la sensació, sí que es necessita més recursos, però també és un tema de competències, no? És a dir, si a nivell local hi haguessin més competències, moltes de les coses de les que parleu poder es podrien reduir. En principi, sobre la llei, l'Ajuntament el que té són competències en vigilància en els centres de primària i d'infraestructura, però de petits manteniments. O sigui, aquestes serien les competències que estan establertes a la LEC. També hi ha un altre punt que en determinats articles es fa referència a tot l'àmbit social, és a dir, tot el tema d'extraescolars, com per exemple els plans educatius d'entorn, que aquí a Lloret doncs, podem arribar a fer 250 activitats anuals. Això també és un bon suport a la docència, tant ho fem en horari lectiu com fora escola, i això ens funciona molt i molt bé i provoca aquesta integració i provoca aquests contactes també amb gent de diferents escoles, però també gent autòctona, que llavors potser la persona que acaba d'arribar doncs, té més possibilitats de practicar l'idioma o de practicar els idiomes que es parlen aquí, no? Però és un problema de competències, o sigui, els ajuntaments estan molt limitats amb el tema d'educació, o sigui, només tenim aquests 2 àmbits on podem, diguéssim, actuar, i a la vegada, però, què ens passa? Que som la institució que rep directament el ciutadà. I, per tant, moltes vegades el ciutadà, i jo també ho entenc perfectament, no els donis aquella explicació de no és competència meva, perquè això és que no ho podem dir. Som el primer contacte que tenen amb l'administració i a vegades per nosaltres és molt frustrant també haver de dir això, no? I també hi ha voluntats polítiques. Per exemple, en el cas dels cicles formatius a Lloret de Mar, portàvem molts anys, fins a l'any 2007 no se'n comença a parlar de tenir una bona estructura de cicles formatius. Tenim a Lloret un percentatge molt baix que estudia batxillerat, que se'n va després a la universitat també és baix, doncs donem sortides a l'educació dels joves i proposem aquests cicles. Això va ser voluntat política municipal i que encara persisteix en el temps. O sigui, no ens hem trobat mai cap polític que digui que no volia cicles formatius. Tots els volen i són molt defensors i realment s'han fet moltes reivindicacions i s'ha fet molta demanda des de l'Ajuntament i s'han posat infraestructures, com pot ser l'escola d'hostaleria, i llavors es tenen cicles formatius a Lloret. Per tant, l'entitat municipal no té competències directes, però té moltes competències que li arriben de manera indirecta o té moltes voluntats polítiques que sumades donen una política educativa molt noble i molt lloable i que el ciutadà necessita. Hauríem de poder reclamar aquestes competències, no? Per una millor gestió. Bueno, al final les competències han d'estar repartides i trobo que cadascú dins de les seves competències ha de fer tot el que pot, no? Aleshores, una mica sobre el tema aquest que estàveu parlant de les aules d'acollida, aquests especialistes, el Departament d'Educació el que hauria de fer és que aquestes places siguin places estructurals dins dels centres, i no ho són. O sigui, què vull dir que siguin estructurals? La veritat que ningú posa en dubte que ha d'haver un professor de matemàtiques per cada X alumnes, o un professor de català o un professor de socials. Doncs els professors d'aula d'acollida
no són places estructurals, sinó que un cop tens alumnes i tu demostres que tens alumnes nouvinguts, aleshores reclames aquesta persona i si la tenen te la posen. I aleshores això te fa que sempre baixis tard. O sigui, nosaltres, per exemple, comencem sempre el curs amb un docent d'aula d'acollida perquè ja tenim un mínim d'alumnes que es van matricular en matrícula viva l'any anterior. Però ja saps que durant el curs el necessitaràs, el reclames i no te'l donen fins que no arribes a un X número, no? O sigui, si per exemple tens ara no sé el número exacte, però si et donen un professor d'aula d'acollida per 20 alumnes i després no et donen mig mes fins que tens 10 més, igual tens 29 i 29 alumnes per un professor seria una barbaritat, no sé si és aquest número exacte, però perquè m'enteneu, fins que no tens el 30 no pots sol·licitar-ho, i quan tens el 30 ho sol·licites i després igual triguen un mes o 2 mesos en dir-te si te'l donen o no. Això fa que tu baixis sempre tard, que sempre baixis a remolc i que no puguis atendre aquests alumnes correctament. Per tant, la idea que proposa el PADAL de tenir una aula d'acollida externa, no? Com també tenim una unitat d'escolarització externa compartida, o hi ha altres organitzacions en què tenim alumnes fora dels centres, aquesta seria una molt bona idea, i si el Departament d'Educació l'ha comprès o l'acceptés, realment seria una molt bona manera que aquests alumnes arribessin ja al centre amb un mínim. Hi ha una altra figura d'aquestes estructurals, que no són estructurals, que és el tècnic d'integració social. El tècnic d'integració social és una figura que abans no existia. Nosaltres al Rocagrossa fa uns quants anys la reclamàvem, no ens la donàvem, fins i tot a través de l'associació de famílies vam contractar amb un TIS, però després no ens van autoritzar, no ens van donar permís per fer-ho, ni tan sols a través de l'associació de famílies. I ara últimament amb el tema dels fons europeus ens han donat un TIS, però en el moment que s'acabi el fons europeu probablement aquest TIS desapareixerà. I aquest TIS té una funció molt i molt forta, perquè venen, com heu comentat, nens d'Àfrica, de Sud-amèrica, de tot arreu, i moltes d'aquestes famílies s'integren en una cultura que no coneixen, i aquesta figura ens ajuda molt a integrar aquests alumnes. I aquestes figures, ja dic, no són estructurals per al Departament d'Educació, i a vegades vas tard. Per tant, que es facin propostes d'aquest tipus d'una aula d'acollida externa, o consolidar aquests TIS, o que tinguem fins i tot un TIS a nivell municipal, serien molt bones idees, no? És una mica el mateix que tenim amb el SOAC. Tenim un servei d'orientació, perquè vam detectar fa uns anys, em sembla que era l'any 2014, que hi havia molts alumnes que deixaven l'escolarització obligatòria amb 16 anys i que no continuaven estudiant. I en un moment donat es va fer una recerca sobre la problemàtica, i eren dels 16 als 21 anys teníem pràcticament 1.200 alumnes a casa, és a dir, que no estudien ni tampoc treballaven a l'hivern. Llavors tenim aquesta figura del SOAC, que és una tècnica orientadora, que podria recomanar i que pot fer l'atenció que potser aquestes famílies nouvingudes o famílies d'aquí potser no tenen tota el ventall de possibilitats que té una persona que no continua estudiant i que potser es pot reenganxar amb uns altres estudis, i poden donar aquest assessorament, però resulta que aquesta figura també ens ve a través d'un Next Generation i moltes vegades dubtem si, ara la tenim per 3 anys, però dubtem si això tindrà continuïtat, no? I esclar, són figures professionals que han sorgit degut a aquesta creixent població que ens arriba, però que són molt útils, i que són molt útils per a aquesta població i per tota la població en general, i que seria molt necessari que els poguéssim continuar mantenint. I hi hauria la possibilitat de fer un repartiment equitatiu d'una matrícula viva entre poblacions veïnes? És a dir, a vegades jo crec que amb el temps que portem de tertúlia estem veient que són més coses organitzatives i de voluntat que no realment una cosa de dir, ostres, necessites un centre nou. Justament això és una cosa que, mira, l'altre dia fèiem una reunió de directors de Tossa, Lloret, Blanes, i parlàvem que, per exemple, a Blanes s'estan perdent grups a l'ESO i grups al batxillerat, perquè no tenen prou alumnes per emplenar-los, i vol dir que l'any que ve no surten, o sigui, un institut que igual té 4 línies d'ESO, l'any que ve surten 3 línies d'ESO, o a primària. Això està passant a Blanes, una població que està a 5-6 quilòmetres d'aquí, no? O sigui, i en canvi aquí nosaltres estem per sobre ràtio, i no ens donen aquells grups que necessitem, o no ens donen, perquè els grups sí que ens els donen, però ens els donen a costa d'espais ja sobresaturadíssims a les escoles i als instituts. Hem perdut aules de música, hem perdut biblioteques, perquè no ens queden més espais, i en canvi resulta que a Blanes estan tancant grups, no?
Doncs aquí està clar que igual una població que està a 5 o 6 quilòmetres de Lloret podria assolir part d'aquesta matrícula viva de Lloret. Com? No sé, potser posant un bus a les 8 del matí que reculli aquests nanos i els porti i els torni una altra vegada al migdia. A Barcelona fan desplaçaments més llargs i a Girona. Aleshores, seria bo començar a pensar en altres solucions, no? Si la de construir infraestructures és molt lenta i anem tard sempre, doncs hauríem de pensar solucions més immediates que ens ajudin. El que passa que el decret de matrícula ens obliga a escolaritzar en el lloc on estan empadronats. Clar. Per tant, aquí entrem en el primer conflicte. Seria això que s'hauria de canviar. Clar, però sempre es canviaria amb un interès general, no? Perquè amb una xarxa de transport escolar a nivell reduït, doncs també, perquè es posa en risc, Montse, o sigui, és a dir, el fet de tenir que Lloret tingui aquesta complexitat posa en risc l'evolució escolar de la resta d'alumnes o dificulta, no? O limita? És a dir, és molt difícil trobar indicadors objectius del nivell d'educació, no? Tal com estan fets tots els exàmens de competències i sempre es comparen amb altres escoles del mateix nivell de complexitat, amb la mitjana de Catalunya, però no tenim una manera de veure a Lloret de Mar aquesta qualitat de l'ensenyament com es va degradant, però la sensació és de que sí, és a dir, el que veiem és que cada vegada hi ha més gent a les aules i unes aules molt més heterogènies. Llavors, això no pot ajudar de cap de les maneres. Jo insisteixo que esclar, jo estic aquí com a mare, no? I els pares sempre hem insistit que nosaltres fem propostes, però no som ni els pedagogs, ni els tècnics, ni especialistes en educació, que el que veiem és la fotografia d'aquest moment i esclar, els que tenen una visió històrica doncs són tant els professors com els tècnics. Però ens dona aquesta sensació que està havent-hi un deteriorament molt important i això et dona que pensar en quina situació tindrem d'aquí 10 anys, no? Com serà el Lloret d'aquí 10 anys, que aquesta és una de les coses que ens preocupava molt quan vam iniciar tot aquest moviment, perquè creiem que estem entrant en un punt de no retorn. Llavors necessitem actuar ja per poder tenir uns fruits a uns anys vista, perquè tot això és lent. Llavors, quina societat estem generant? Què us han dit? Quin és el full de ruta ara mateix? No sé si heu concretat algun pla de treball, algun calendari? Mira, com a pedal el que hem fet és entregar una carta a la consellera amb totes aquestes inquietuds. La consellera no ha respost. Vam demanar la mediació de la Sindicatura de Greuges per exigir aquesta resposta a la consellera. A la sindicatura, passat el plaç que tenia la conselleria per respondre, ens van fer saber que tampoc li havia respost i que seguirien insistint en el tema, és a dir, que per part de la conselleria oficialment i per escrit no tenim absolutament res, però vam fer un comunicat de premsa, se'n van fer ressò diversos mitjans, TV3, Catalunya Ràdio, i arrel d'això vam aconseguir una entrevista amb en Miquel Mercè, que és el delegat territorial d'Educació a Girona. I en aquesta entrevista sí que li vam plantejar clarament els dos eixos que demanem que hi hagi un compromís, que són aquesta aula d'acollida centralitzada o una solució per la matrícula viva. No té per què ser aquesta aula, nosaltres fem aquesta proposta, però ho han d'avaluar els experts. I un full de ruta, un pla estratègic de com han de ser els equipaments escolars a Lloret. I estem a l'espera d'una resposta. Ell ens va dir que aquesta aula d'acollida la veia amb bons ulls i que intentaria que s'aprovés des de Barcelona, perquè ell al final és el delegat territorial a Girona, però ara necessita que Barcelona hi doni el vistiplau, és a dir, que no tenim cap garantia que això acabi instaurant-se. I el pla estratègic, doncs bé, ens va dir que ell no veu ni un nou institut, ni una nova escola, ni un nou institut-escola a curt termini a Lloret. És el que comentaves, no? Que les inversions grans ja costen, però crec que sí aquí i tothom hi posa una mica I aquest és el gran problema que tenim, i el tenim a la primària i la secundària, que estem als centres, com hem dit,
diverses vegades que amb manca d'espais, amb boins, els boins són grups extres que tens, que estàs assumint, igual tu ets un centre de 3 línies i estàs amb un curs amb 4 línies, això li diguem boins, no? Et refereixes d'un mateix curs, diferents grups, oi? Sí, per exemple, l'any que ve hi haurà un institut que té 2 línies a primer d'ESO i en canvi tindrà 3 en comptes de 2, no? Agafa un grup extra i això és un bony, però clar, assolir aquest bony significa que els teus espais es redueixen i això doncs te dificulta l'organització escolar, no? I això ens passa a totes les escoles, a tots els instituts de Lloret. Això demostra que falten escoles i instituts i encara hi ha un altre greuge. Com ha dit la Cristina, a partir dels 16 anys hi ha molts nanos que no continuen estudiant. Aquests nanos necessiten oferta postobligatòria. Moltes vegades hi ha nanos o famílies que no tenen les condicions o la manera de desplaçar-se per estudiar a Girona o a Figueres o a Olot, que és on es concentra l'AFP a Girona, a la província de Girona. Si tenim una manca d'oferta d'AFP Lloret-Blanes en comparació amb Figueres, Girona, Olot, i aquest dèficit fa que els nanos, si no entren al cicle que volen, s'han de desplaçar i si s'han de desplaçar i no tenen la manera de fer-ho es queden sense estudiar. Aleshores, i d'això no s'està parlant tampoc. O sigui, tenim un problema d'escoles i instituts, però és que també el tenim amb els 16. Això sí que és realment preocupant, no? Al final, respecte al que deies, Montse, de la qualitat, jo crec que al final tenim professionals molt i molt implicats i la qualitat acaba sortint. Està clar que hi ha nanos que tenen mancances, que venen amb dèficits i els intentem arrastrar, però es garanteix una qualitat d'educació a Lloret, tot i els recursos que tenim i les infraestructures que tenim. Però sí que és molt més preocupant això, que encara no s'estigui parlant de què fem amb els de 16 anys que no tenen un lloc. O sigui, ens falta, gràcies a la voluntat política es van aconseguir cicles formatius de la família d'hostaleria, de la família d'activitats físiques i esports, però en falten molts més a Lloret, en falten molt més. Clar, també el tema de les famílies, la Generalitat té tot el mapa de Catalunya i llavors el que fa és distribuir per zones, però zones tipus, o sigui, per comarques i per província, o sigui, el que és la demarcació de Girona. Fa una distribució de les famílies professionals. En aquest cas, a Lloret ens toca l'hostaleria i ens toca tot el que són activitats físico-esportives. I tot el que això en deriva. Per exemple, ara últimament vam aconseguir el d'imatge i so al Coll i Rodés perquè també ho vinculen a tot el que seria la promoció turística. Llavors hi podem incorporar aquest. Però ens faltaria molta més oferta professional. Per què? A vegades ens trobem amb famílies que potser han arribat aquí fa poc o potser fa temps que són aquí, però no hi ha els mitjans per poder enviar els fills a estudiar fora. No hi ha els mitjans per poder-los enviar tota la setmana, perquè en el cas de les universitats un alumne està pràcticament amb el tema de comunicacions que tenim a Lloret, doncs ha d'estar estudiant o a Girona o a Barcelona o en algun altre lloc. Llavors, què passa? Que a Lloret només poden fer aquestes dues famílies. També hi ha un desconeixement bastant important de tot el que són els estudis postobligatoris, que per això tenim aquests assessoraments o aquests orientadors. I també fa falta un tipus d'avaluació en profunditat de cada alumne, que això requereix temps, per poder orientar-lo cap al sector on ell és vàlid. I recordeu que tots els alumnes, absolutament tots, tenen una sortida. O sigui, per nosaltres, o per qualsevol professional de l'educació, 1.200 alumnes a casa o 1.200 estudiants de 16 a 21 anys que podrien estar cursant algun tipus de cicle o algun tipus d'estudi, per nosaltres això és un fracàs. I això és un fracàs social. O sigui, necessitem que la gent continuï estudiant quants més anys millor i amb unes condicions assequibles a tot tipus de famílies com les que hi ha aquí. I més en un moment que veiem que hi ha tanta manca de recursos humans, que a Lloret parlàvem d'educació superior i que té infraestructures com ja sigui a planta hotelera, és una llàstima que no es destinin més recursos a això. Jo no sé, Montse, si també heu pogut parlar directament amb la regidoria d'Educació d'aquí de Lloret de Mar, si també heu sol·licitat alguna reunió amb consellers,
Perquè, clar, queden 3 mesos per acabar el curs, pràcticament, no? Vull dir que... Exacte. Que el temps ja compta... El temps fa comptant, sí. Bé, sí, amb el regidor d'Educació, amb en Carles Costa, la comunicació és constant i fluida, no hi ha cap problema i podríem dir que clar, Carles Costa també ve del món de l'Interampa, tot això que estem recollint nosaltres al final... Ja ho coneix. Ho coneix perfectament i al final són les mateixes reivindicacions de l'Interampa. L'únic tema és que hem sorgit així com per fer una reivindicació puntual i molt activa, no? Llavors estem molt actius durant uns mesos intentant obtenir aquest compromís. A nivell de Generalitat hi ha contacte amb el senyor Mercè i no hem aconseguit amb la consellera, de fet tampoc no li hem demanat cita perquè hi ha aquesta mediació de la Sindicatura de Greuges que estem esperant que hi hagi alguna resposta, ja que ella se'ns va comprometre personalment en directe a donar-nos una resposta. Llavors estem intentant que hi hagi aquesta resposta, però sí, suposo que aquest és el següent pas, demanar una cita directament amb la consellera a veure si aconseguim arrencar-li aquest compromís. Jo voldria afegir, sí que és veritat que encara esteu esperant resposta i que hi hagi algun efecte sobre el que s'està fent, però algun efecte heu fet. Per exemple, nosaltres que fa com a mínim 2 o 3 anys que estem insistint en la manca d'espais del Rocagrossa, que estàvem utilitzant espais municipals, que no hi cabem, que no hi ha manera, automàticament de que va sortir aquesta protesta ens van autoritzar o ens van comunicar que ens instal·laven un mòdul al pati, que no és la solució de Lloret, però sí que com a mínim és una solució momentània. I ens instal·len un mòdul i ens van dir que ens l'instal·laven de 150 metres, dic, home, ja que l'instal·leu que sigui més gran. I aquí l'Ajuntament, també vaig parlar amb l'Ajuntament aquell mateix dia, i van pressionar i al final han autoritzat no un mòdul de 150 sinó de 210 metres. Això significarà que podrem fer 2 aules petitones, 2 mitjanes i una de gran. Per tant, guanyem 5 espais, que això ens solucionarà molta cosa, no? Però que al final la força de les famílies i la força de l'Ajuntament és important i no desistiu, encara que sembla que no arriba la resposta, però les nostres queixes o els nostres escrits, els nostres informes, al final nosaltres som treballadors d'ells i ens diuen sí, ja ho sabem, però tenen molt més efecte a vegades les vostres queixes o les vostres mobilitzacions i per tant us animo a que encara que no hagueu rebut la resposta a la consellera que mantingueu allà la flama encesa. Doncs jo us volia donar les gràcies per haver-me acompanyat i doncs, en aquest temps tractar temes tan sensibles i tan importants pel futur de Lloret de Mar. Montse Pradalmas, portaveu de Pedal, gràcies per acompanyar-nos i esperem que tingueu sort. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-nos, per donar veu al tema i seguirem lluitant. Cristina Pinto, cap de la secció d'Educació de Lloret de Mar, gràcies també per aportar aquest punt de vista tècnic i també necessari per anar desengranant. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies. I Quico Molina, un altre cop, gràcies com a director de l'Institut Rocagrossa per haver-nos acompanyat. Molt bé, gràcies a vosaltres. I gràcies a vostès una setmana més per acompanyar-nos en aquestes tertúlies que us intenten apropar temes locals que importen i també de seguiment i d'actualitat. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, a YouTube, Instagram i Facebook, que al cap de setmana us seguirem informant amb les retransmissions als partits esportius i que si teniu algun tema que voleu tractar a les tertúlies o denunciar us podeu posar en contacte amb nosaltres a info@fiteltelevision.com. Moltíssimes gràcies i bona nit.